La reforma de la Diagonal s'abordarà en una sola fase en el tram comprès entre les places de Joan Carles I i Francesc Macià i començarà el primer trimestre de 2014. Així serà la imatge de la nova Diagonal. Les voreres s'ampliaran fins a 7 metres. Precisament el lateral d'aquesta via és el que variarà més. A banda de voreres més amples, s'hi ubicarà un carril bici, un aparcament de motocicletes i un carril per vehicles de serveis que facilitin la càrrega i descàrrega de mercaderies. Els carrils centrals es mantindran tal com fins ara per garantir la mobilitat en transport privat, tot plegat perquè la nova Diagonal esdevingui un carrer amable per caminar-hi i es potenciï el comerç. L'alcalde Xavier Trias ha donat a conèixer el calendari de les obres en un acte amb comerciants de l'associació Diagonal Centre. La reforma, ha assegurat l'alcalde, potencia el transport públic, bàsicament l'autobús, i la convivència entre vehicles, bicicletes i vianants. Trias també ha obert la porta a continuar la reforma a altres trams de l'avinguda. Hem de veure com funciona, però jo crec que el mateix que es fa aquí, doncs haurem de prolongar-ho a altres trossos de la Diagonal, perquè no tindria sentit que això ho féssim experimentalment sense vocació d'extendre-ho a la resta de la Diagonal. Els treballs previs d'aquesta obra s'iniciaran al febrer, però no serà fins a finals d'abril quan hi haurà les primeres afectacions del trànsit. Les obres compten amb un pressupost de 20 milions d'euros. I una altra novetat, el paviment que s'instal·larà a la nova Diagonal s'ha dissenyat específicament per aquesta via. S'ha anomenat paviment referent i de moment només se sap que tindrà unes característiques específiques per a cada part de la via.